Em vol a mi, em vol a mi. Clava'm un ganivet si et ve de gust, però no m'ho diguis més! Això procures que no vagi a ell. No t'importa que abrace la que t'estima. A mi tampoc. Pero que me das a mí se fa terrible, porque tu també el vols. Sí, deixa'm dir-ho amb el cap ben alt. Sí, deixa'm que el pit se'm trenqui com una magrana de barbó. L'estimo! Martirio, Martirio, jo no tinc la culpa. No m'abracis! No vulguis estovar els meus ulls. La meva sang ja no és la teva. I encara que volgués veure't com una germana, només et miro com una dona. Aquí no hi cap remei. La que sale de que se ofegui. Pepe el Romano és meu. Ell m'emporta als llocs de la riba. No serà! Ja no soporto l'olor d'aquest sostre fins que t'ha reprovat el sabor de la seva boca. Seré el que ell vulgui que sigui. Tot el poble en contra meu. Cremant-me amb els seus dits de foc. Perseguida pels que diuen que són de cel. I em posaré davant de tot la corona d'espines que tenen les dones que són amant d'un home casat. Calla! Sí, anem a dormir. Ja no m'importa. Perquè jo m'aniré a una caseta on ell vindrà a buscar-me quan vulgui, quan li vingui de gust. Això no passarà. Mentre jo tingui una gota de sang del cos. No a tu que ets dèbil. A un tabac esverenat, soc capaç de posar-la i anar amb la meva força a l'aldit petit. No aixequis el to de veu que m'irrita. Tinc el cor ple d'una força tan dolenta que sense voler-ho jo, a mi mateixa m'ofega. S'ensenyen a estimar les germanes. Però Déu m'ha deixat sola enmig de la foscor, com si mai t'hagués conegut. On vas? Aparta't! Passa, si vols! Maria, deixa! Mare! Mare! Quina llàstima no tenir un llom entre les meves mans! Està malament. Mira aquests genarros plens de palla de blat. Jo he sentit de les mans nascudes! Aquí s'han acabat les peus del Brasil. Això és el que faig amb la vara de la domina. No dono ni un paper. En mi no manda ningú més del Pepe. La pena. Ves i dir-li, que està allà fora, respirant com si fos un lleó. Ell dominarà tota aquesta casa. Déu meu! L'escopeta! L'escopeta! Ningú podrà a mi. Aquí no te'n vas amb el teu cor de triomf i ara de sota aquesta família. Deixa-la, on no la veiem mai més. Perlo, ara ja pots anar a buscar-lo, si vols. S'ha acabat, Pepe el Romano. No. Però l'hem mort. No, ha sortit corrents amb l'Eua. A veure, una dona no sap disparar. Ho heu dit a les boles. Per ella, hagués volcat un riu de sang damunt del seu cap. Maleïda siguis. Endemoniada. Millor així. Adela! Adela! Obre, Adela! Adela! Adela, no pensis que les parets et defensaran de la vergonya! S'han aixecat els veïns. Obre! Obre, Adela! No! Randy! Mai tinguéssim aquest final. Ella mor verge. Ningú dirà res. Que toquin amor les campanes de malalt. Pitjors eina mil vegades que no poder tenir. Ens enfonsarem en un mar de dol. La filla de Bernard d'Alba ha mort verge. I ara els plors quan estem sols. Silenci! Silenci! Silenci.
Take this waltz with the clamp on its jaw. Take this waltz, it's been dying for years. And I'll see you change your sorrow. I'll watch you the rivers of snow. Take this one, take this one, take this one.